Història de Xixona al carrer Els Firans en 1887. La professió de firan hauria de ser molt difícil, perquè a més de produir deliciosos terrons i dolços, calia anar a vendre-los. Havia que anar a fires o ciutats que estan llunyanyes de Xixona i calia buscar una fonda o una casa en la que alojar-se durant el temps de venda. Tenim així un exemple de Montforte del Cid, una carta que remetixen el 14 de novembre de 1887 y digo el següent. En esta su casa se hospedan desde hace algunos años los turroneros que hacen parada en esta feria, entendidos por Gertrudis y Antonia con sus respectivos mozos. Al marcharse he encontrado de menos una manta negra de mi uso, que indudablemente debieron llevársela equivocadamente, pues no de otra manera admito esta falta. La Gertrudis es viuda y tiene 3 hijos, y Antonia tiene un chico que está manco, y esta falta ha tenido lugar precisamente cuando ellas se marcharon, que han sido las últimas. Ara quedaria averiguar qui són la tal Gertrudis i Antonia. Hem pogut localitzar qui era Gertrudis. S'anomenava Gertrudis Sirvent Brotons, tenia 39 anys, era vídua i vivia al carrer Galera, número 15. Tenia 3 fills, Maria, Elia i Hermenegildo, de 17, 14 i 11 anys. I aquest mateix any també havia anat a vendre terró a València. El seu home era un terroner de profundes arrels, com és Santiago Sirvent Miralles, que era fill de Juan Sirvent Carbonell, mestre terroner que va obtindre el títol en 1824 i també germans dels terroners Hermenegildo, Manuel i Antonia Sirvent Miralles. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.